Barcelona Misfits és una revisió de treball que és des del 1992, just a l'estiu de les Olimpíades, fins al 2006, que d'alguna manera representen l'altra cara del progrés de Barcelona durant tots aquests anys, que s'ha transformat d'una manera molt ràpida i molt important, però alhora doncs, hi ha hagut una sèrie de persones o fins i tot diria de conceptes, no?, que s'han hagut de reconar. Crec que algunes vegades s'ha fet de manera conscient i altres vegades inconscientment. No és que jo, no és una crítica a Barcelona que digui que d'alguna manera hem anat apartant una sèrie de gent, sinó que vol considerar una sèrie de gent i de barris i de comunitats que s'han apartat durant tot aquest procés de progrés i canvi de Barcelona. Que dediquin el temps de reflexió que se li ha de dedicar. Per què? Perquè els canvis que hem viscut a Barcelona mereixen que fem una revisió de la nostra memòria històrica més recent.